Degoteig constant de persones durant tot el matí als 13 col·legis electorals de Reus. Els més matiners han sigut puntuals i han aprofitat l'obertura dels centres a les 9 per exercir ja el seu dret a vot, tant pels comicis municipals com pels europeus. És el cas del Pavelló Olímpic Municipal, on els votants han destacat les seves esperances dipositades a l'urna. He venit a votar, a ver si hacemos un cambio, a ver si se arregla Reus y a ver si se arregla un poquito todo. Hombre, por lo menos que se cambie la cosa y que sigui per un bé. Esperanza no se pierde nunca. Yo espero que se pongan de acuerdo y que sean todos razonables en encontrar un punto que sea bueno para la ciudadanía, sobre todo. D'altres, però, han decidit esperar una mica més i fer-ho cap a mig matí. Tot i que no s'han format gaires cues a les 120 meses que hi ha instal·lades a la capital del Baix Camp, el ritme no s'ha aturat en tot el matí. A l'escola Joan Rebull, els votants insistien en la importància d'anar a votar. He decidit votar perquè, com cada eleccions que n'hi ha des que tinc 18 anys, ho he fet i és el moment en què realment pots exercir la teva veu d'una manera clara, perquè en manifestacions també ho pots fer, però no queda registrat enlloc ni queda d'una manera clara. Des que es va poder votar, jo no he fallat mai. I sempre he votat pel mateix. Hem estat molts anys per aconseguir aquest dret i penso que és un dret molt important i que ara ja que el tenim l'hem d'exercir i és un dret i també una mica una obligació. Tot i el bon ritme de votants durant tot el matí, molts d'altres, però, s'esperaran fins a la tarda per madurar el seu vot i dipositar-lo a les urnes.